Catalans, catalanes, germans Roca, que podríeu fer una truita per 25 amb els ous d'en Duran. Ja portem dues setmanes parlant de la xiulada a l'himne d'Espanya. Me n'alegro. Això deu voler dir que en aquest país no tenim cap altre problema. Ja vareu veure que mentre la gent xiulava l'himne, des de la llotja jo reia una mica per sota el nas, eh? Cosa que van aprofitar tots els diaris de Madrid per treure'm en portada. Crec que el meu somriure ja és més famós que el de la Gioconda. Vull deixar clar que no me'n fotia. De fet, entre el rei i el ministre Bert, estava més incòmode que la Peppa Pig el dia de Sant Martí. Simplement, quan estic nerviós, se m'escapa el riure. És el que jo li dic un gest Junqueras. Escapa del meu control. He d'aprendre a estar seriós en les situacions difícils. És per això que li he demanat a un actor que m'ajudi. Sergi Mateu. Què tal, president? Benvingut. M'has agradat molt fent de Ric el gag de l'Ada Colau, eh? Gràcies. Ja era hora que algú donés visibilitat als problemes de l'Ada per Diagonal. Sergi, sisplau, il·lustra'm. Què he de fer per controlar el riure? Doncs, miri, li pot semblar molt evident, però és tan fàcil com pensar en alguna cosa trista. Caram, no t'hi has matat gaire, que diguem, eh? Per això et pago. Escolti, no foti que vostè no em paga, eh? Ja hi som. Què passa? Ets de la CUP o què? Actors, tots sou iguals. No em puc refiar de ningú. Molt bé. Molt bé. Així. Així. Ara pensi en algun record trist. Trist? Sí. Quan van fer president el Montilla, per exemple. Per exemple? El segon tripartit. Sí. Mare meva. Molt bé. Molt bé. No, home, no! Perdó. No fotem. És que després van fer tant el ridícul que m'ha fet gràcia, tu. Doncs pensi en alguna altra cosa trista. No sé, per exemple, se li ha mort alguna mascota? Home, el procés està agonitzant. Però què diu? Vull dir un animal. Un gos, un gat, un peix, una tortuga. No en tinc de mascotes, en Quico és molt gelós. Miri, senyor president, ho sento, però ja no puc estar més per vostè. M'ha trucat l'Esperanza Aguirre. I m'ha dit no sé què que li he d'ensenyar a controlar la ràbia. I et paga, eh? No, però m'ha ofert l'alcaldia de Madrid. Adéu-siau, president. Va, actors. Catalans, catalanes, germans Roca, que podríeu fer una truita per 25 amb els ous d'en Duran. Visca Catalunya. Em ve il·lusió.